És segur escalfar el menjar en els tàpers de plàstic? Bé, el primer de tot és que el plàstic ha de ser un plàstic especial per a microones, resistent a la temperatura, és a dir, un plàstic de polipropilè. Hauria de tenir aquests simbolets d'aquí. Si no els té, no el posis al microones. A més, els plàstics com el propilè porten additius com el bisfenol A, que els hi dona millors característiques de transparència, flexibilitat o resistència a la temperatura. Quan el polipropilè s'escalfa, aquest bisfenol A pot migrar des del plàstic fins als aliments i en el cos, a elevadíssimes concentracions, pot arribar a provocar problemes al ronyó, al fetge o a les glàndules mamàries. Però les concentracions de bisfenol A que arriben als aliments a través dels plàstics són mínimes, molt baixes, tan baixes que quan ens el mengem el nostre organisme és capaç d'eliminar-lo. Per tant, escalfar el menjar en tàpers adients per al microones és totalment segur per a la teva salut.